Deixar de roncar. La ronquera és una disfunció de l'aparell respiratori durant la nit que consisteix en una vibració no només del paladar tou i de la úvula, que és el que habitualment es creu, sinó que és una vibració en conjunt de la via respiratòria alta i que es produeix aproximadament entre els homes en un 40% de la població i en les dones una mica menys, al voltant del 25-28%. La ronquera es produeix per mala sort, podríem dir. En primer lloc, depèn de diversos factors. Depèn bàsicament de l'estructura anatòmica del coll i de la via aèria superior. Les mides habituals que nosaltres aconsellem són mides higièniques, és a dir, aconsellem pèrdua de pes, si és el cas, destapar i estudiar el nas per millorar la ventilació nasal, assegurar que no hi hagin medicaments, com hem dit abans, que facin o facilitin el relaxament muscular, tractament postural, dormir una mica alçat i de costat, que habitualment ronquem menys. Els roncadors molt forts, han de ser estudiats no com a roncadors, no només com a roncadors, sinó han de ser estudiats com a persones probablement portadores d'un síndrome de sleep-apnea. Si no es tracta d'un pacient que tingui sleep-apnea i sigui un roncador simple, com que acabem de dir que la ronquera per si sola pot desenvolupar, està lligada fortament a hipertensió arterial i a les conseqüències de la hipertensió arterial, que són angina de pit, embòlia cerebral, etc., és necessari un estudi mínim per saber quina transcendència pot tenir.